Independència sí o independència no? Aquesta és la pregunta que hem fet a la gent que ha sortit de votar. Aviam, jo potser tan radical no sóc, val? El que passa que sí, com que veig que ens ho posen tan negre i que ens ho pinten tan malament, és allò de dir, bueno, doncs potser aviam si podem trobar el terme mig, no? Vale. Doncs una miqueta això. I votar perquè em sembla el dret d'expressar pues, aquí el que sentim els catalans. Jo he votat que sí, però esclar, i em sembla que no sé si servirà gaire per res, però almenys... Vull dir, jo sempre que és hora d'anar a votar he anat a votar, perquè jo, o sigui, el vot no l'he negat mai. Hem votat que sí, doncs perquè crec que ens ho mereixem. Crec que ens ho mereixem i estem una miqueta farts tots de que ens donguin massa canya, massa canya. Jo, en el meu cas particular, soc viatjant en moc per tota part mitja Espanya i estem una miqueta farts de que pensin o parlin tan malament de nosaltres. I al final, ja que igualment ens donaran canya, doncs que sigui amb raó, eh? I guanyarem segur. He votat sí, perquè bueno, crec que ja és hora que Catalunya sigui un estat independent.